Το μάλλος να φτασταστείς. Έλα, Φουσία! Nosaltres hem vingut a buscar el partit des del primer minut. Sabíem que la dinàmica i la ratxa que es portaven aquí al Vilar i les 14 victòries seguides seria complicat, però el meu equip ha donat la cara i estic superorgullós. Et felicito des d'aquí perquè ho han donat tot. Ha sigut un partit que hem vingut a jugar a futbol, a disputar la pilota, a donar-li el tu a tu al baix. I al final, jugades puntuals, doncs ells han tingut més sort que nosaltres. La primera de la segona part doncs fem una mica un despeje que se queda mort dintre de l'àrea aquí, i ells aprofiten, i a partir d'aquí la segona part, doncs, bueno, el meu equip, en lloc de vindre a baix, que seria el més normal davant d'un líder com el Baix, ha donat la cara, ha donat un passet abans, hem generat dues ocasions molt clares que el seu porter ha estat molt encertat i que ha parat que qualsevol altre partit hagués sigut gol i ens haguéssim pogut ficar el partit. Sí, nosaltres en la primera part hem tingut sobretot dues jugades, una que atura ell amb la mà dreta en tir d'Adrià Sales, que ha recortat molt bé, i bueno, el porter ha fet una grandíssima intervenció. Després, en l'última jugada de la primera part, també una rematada de cap que s'ha anat per poc, i a la segona part, amb l'1-0, nosaltres hem tingut també pràcticament dos mà a mà que Pan pues, ha tret molt bé i ha fet intervencions de molt de mèrit. Bueno, és un porter d'equip de líder, no? Bueno, ho havíem parlat durant la setmana. Ja no és perquè sigui l'únic equip que ens ha guanyat, sinó perquè estem a casa, perquè necessitem seguir guanyant, perquè el Catllà no fluixa, perquè en aquesta situació que estem ara guanyant cada setmana estem còmodes, perquè sabem que ho hem d'intentar allargar el màxim possible i perquè teníem ganes de començar la segona volta diferent de com vam començar la primera. Sí, el fet de marcar ràpid a l'inici del segon temps ens ha tret tota la pressa que podíem haver tingut els últims 20 minuts. El fet de marcar l'1-0 ens ha donat una mica de pausa, aquell punt de dir, bueno, tranquil·litat, ara ja tenim el que volíem, ara limitats a estar ben posats, a que no ens arribin i esperar el moment per acabar de matar-ho a la contra, crec que ho hem fet bastant bé en aquest sentit. Bueno, i que segueixi així, a veure, evidentment, Òscar, ja ho vam parlar un dia, això, Òscar, ens està donant molta seguretat a darrere, els companys saben que està allí, i a damunt, les vegades que intervé amb molta solvència i ho fa molt bé, no? I això també es dona aquesta seguretat a l'hora d'intentar sortir en pilota. De fet, a la segona part crec que la més clara que tenen, que és un remat de dins de l'àrea petita, ve d'una pèrdua en sortida nostra. Superem la seva pressió i quan ja havíem sortit
ens roben, ens agafen molt oberts i ens fiquen dins a l'àrea i ens finalitzen i és la que fa l'aturada a Pan. I la primera part és tres quarts del mateix. Bueno, crec que els que venen ara tots són importants. Ho vam estar parlant una mica la setmana passada, començant pel d'avui, Ampolla, Canonja a casa i després anem al Catllà. Aquests tres, quatre partits que ens queden ara marcaran una mica la dinàmica de la segona volta, però el fet que l'Ampolla hagi perdut avui representa que ja el tens a 13 punts. No es pot descartar res, també és cert que l'Ampolla fa 3 anys que el seu camp no perd,